L'estació, un edifici històric de Sant Feliu de Llobregat i el centre neuràlgic de la columna vertebral de la via, un espai marcat pel trànsit i les corredisses quan s'escolta el tren. En l'àmbit D ens centrarem en l'espai que actualment ocupa l'actual estació de tren i el casal de la gent gran. A continuació detallarem les actuacions que proposen els tres projectes sobre aquest àmbit i les opcions que es plantegen sobre l'edifici de l'estació. En l'àmbit d'edificacions, al barri de Can Nadal i més concretament a l'entorn del casal de la gent gran, els tres projectes preveuen la construcció de nous edificis. El passeig del Samuntà preveu un nou edifici d'habitatges, de mitjana alçada i situat paral·lel al passeig Bertran i la nova avinguda, on la seva planta baixa tindrà ús comercial. Per altra banda, preveu un altre edifici destinat a l'equipament i situat paral·lel a la nova avinguda, adossat al casal de la gent gran. El Gran Verger preveu un edifici d'habitatges de mitjana alçada, situat paral·lel al passeig Bertran, amb ús comercial a la planta baixa. En segon lloc, es planteja la construcció d'un altre edifici destinat a comerç i equipament, situat paral·lel a la nova avinguda i adossat al casal de la gent gran. Finalment, el projecte Rambla Major preveu una nova illa d'edificis. Un d'aquests serà un nou edifici d'habitatges, de mitjana alçada, amb ús comercial a la seva planta baixa i situat paral·lel al passeig Bertran i la nova avinguda. L'altre edifici proposat estarà destinat a l'equipament i es situarà paral·lel al carrer de Pi i Maragall. Referent a les actuacions en l'espai públic, en aquest tram de la nova avinguda central, el passeig del Samuntà preveu un pas de circulació exclusiu per a autobusos al costat muntanya. El Gran Verger preveu un pas de circulació de trànsit rodat al costat muntanya. I, finalment, el projecte Rambla Major preveu un pas de circulació restringit al costat muntanya. En tots tres casos, l'espai d'ús cívic en aquest tram incorpora arbres, preveu zones d'ombra i disposa de zones enjardinades i de passeig. La circulació de bicicletes en aquest tram de la nova avinguda es proposa pel costat riu respecte del nou traçat del tramvia, en el cas dels projectes el passeig del Samuntà i el Gran Verger, mentre que el projecte Rambla Major el preveu pel costat muntanya. Referent a l'espai davant del casal de la gent gran, el passeig del Samuntà preveu habilitar una plaça pública de caràcter polivalent entre l'edifici del casal de la gent gran i l'edifici de la Unió Coral. El Gran Verger preveu un espai de plaça pública de caràcter polivalent. Finalment, el projecte Rambla Major preveu una plaça pública de caràcter polivalent en l'espai posterior del casal de la gent gran, delimitant amb la nova avinguda. En referència a les actuacions a l'espai de la plaça de l'estació actual, el passeig del Samuntà i el Gran Verger preveuen un espai d'ús cívic amb un paviment especial de memòria de l'estació, mentre que el projecte Rambla Major també preveu un espai d'ús cívic i incorpora un mural de memòria de l'estació en l'actual mur posterior del casal de la gent gran. I per altra banda, quin serà el futur de l'estació? El manteniment de l'actual edifici de l'estació és incompatible amb el projecte constructiu elaborat per Adif. A més, el seu trasllat total és impossible a causa dels materials amb els quals va ser construïda. Des de l'Ajuntament de Sant Feliu s'ha treballat per preservar la memòria històrica de l'edifici, en col·laboració amb el Departament de Patrimoni de l'Ajuntament de Barcelona, per tal de poder executar un desmuntatge controlat. Per aquest motiu, atenent a la reivindicació ciutadana, el Ple Municipal va aprovar el juliol de 2021 incloure una segona pregunta a la consulta sobre la recuperació de la memòria de l'estació. Les opcions són les següents. Opció A. Fer una rèplica de l'edifici original de l'estació en un emplaçament diferent de l'actual. Es proposa realitzar una rèplica de l'edifici original de l'estació, una construcció amb l'estructura i la forma de l'estació creada l'any 1854, ja que els materials constructius amb els quals està fet l'edifici impossibiliten l'opció del trasllat o de desmuntatge total i muntatge posterior. La ubicació d'aquesta rèplica de l'estació hauria de ser diferent de l'actual segons el requeriment del projecte d'Adif. Opció B. Integrar un espai de memòria de l'edifici original en la nova estació de Sant Feliu. Aquesta proposta incorpora un espai de memòria de l'antiga estació a l'estació definitiva. Aquesta opció ja es planteja dins del projecte elaborat per Adif i això fa que el cost sigui més reduït. Dins del projecte es contempla la col·locació d'elements fotogràfics als passadissos dels intercanviadors de les andanes i un espai de memòria amb elements simbòlics per tal de crear un edifici entre el present i el passat de Sant Feliu. Totes dues opcions comparteixen la voluntat de recuperar i guardar els elements històrics i patrimonials més rellevants de l'edifici actual, per la qual cosa es realitzarà un desmuntatge controlat per fer una retirada d'elements ornamentals. Recordem que la comparativa dels tres projectes d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre cadascun d'ells, exposant de forma neutral les aportacions de les tres propostes en termes d'edificació i espai públic.